Bé, informar en primer lloc que sí estàvem portant a plenari el que és l'habilitació de la partida pressupostària i s'ha parlat pràcticament de tot menys de l'habilitació de la partida pressupostària. En primer lloc, i abans de cedir la paraula als regidors, sí que voldria dir que efectivament hi ha un contenciós posat pels propietaris en el que ha sigut el procediment per l'obtenció dels terrenys. Tanmateix no podem permetre, i ara ho explicarà el regidor, que es diga que no s'ha intentat negociar amb els propietaris, quan el primer que es va fer va ser intentar negociar amb els propietaris. O sigui, una mentira, per molt que repetisca, no es converteix en realitat. Este Ajuntament ha intentat arribar a un acord amb els propietaris. Va citar a tots els propietaris i es va demanar una servidumbre de pas d'aqueducte per a fer el col·lector. Com va ser negada per part dels propietaris, vam haver de buscar o una expropiació o una ocupació directa de terrenys. I al final, per motius que ja s'han explicat moltes vegades, van optar per l'ocupació directa dels terrenys. Respecte a tot el que ha dit la senyora Palomares del col·lector, jo ja l'he explicat a l'expedient moltíssimes voltes. És més, l'altre dia vaig donar una xerrada en l'associació de veïns i vostè va vindre. Com no s'ha dit de res, i la veritat ja estic cansat de repetir-li-ho, li donaré la paraula al senyor Llàcer perquè li ho explica el senyor Llàcer, llavors ell s'explica millor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Pues bé, respecte al tema de l'acord amb els propietaris, com bé ha explicat el senyor alcalde, fa més de 3 anys es va intentar arribar a un acord amb els propietaris per a fer una servidumbre de pas d'aqueducte, amb la qual cosa no s'alienava la propietat dels terrenys. No va haver un acord per part d'alguns propietaris que es van oposar i es van veure abocats a anar a un procediment o bé d'expropiació que entenien que era més perjudicial per als propietaris perquè expropiar en aquests moments implicava pagar a preu de rústic, tenint en compte que aquests terrenys són urbanitzables i la gent té una expectativa d'urbanitzar algun dia sobre ells, entenien que pagar-los a preu de rústic era perjudicial per als propietaris i per això vam optar per la figura de l'ocupació directa, en la qual es reconeixia i s'inscrivia en el registre de la propietat aquests drets urbanístics i ara, en aquests moments, tots els propietaris tenen reconeguda aquesta edificabilitat per l'ocupació que s'ha fet d'aquests terrenys, a la qual cosa entenem que els drets dels propietaris estaven molt més garantits que no si anàvem a una expropiació forçosa. Perquè fa el tema del col·lector, és que això ja és de risa, perquè el generador del problema, que és fer un tubo baix de l'avinguda, que és un tubo al no-res, que vinga a demanar-nos explicacions de per què no es fa el col·lector, ja al final ja no sabem com explicar-ho. Hem dit moltes vegades tot el procediment que hem seguit per a poder arribar a aquest punt, que és que ja estem a punt d'iniciar els expedients de contractació tant del vial com del col·lector. Tot aquest treball, per molt que vulgui vendre el Partit Popular de que no s'ha fet res, tot aquest treball està ahí. I quan comencen les obres i comencen a fer-se tota aquesta infraestructura i al final funciona, s'hauran de retractar en aquestes afirmacions, perquè al final dir que no estem fent res quan és evident que els expedients estan ahí, que tot el treball està fet, que fins i tot hem aconseguit un acord amb la Generalitat per a finançar el 50% del col·lector, que es digui que no estem fent res, apaga i vámonos. Nosaltres portem 7 anys per a fer el col·lector perquè efectivament, com ve el senyor regidor Llàcer, es va fer un tubo fins al Luna Park que no desemboca l'aigua. I ja ho han explicat moltes vegades, però així es veu que no ens entenen o no volen entendre's. I vaig a tornar a dir molt resumit. La legislatura passada, quan nosaltres entrarem, no n'hi havia projecte. No hi havia res fet de la segona fase del col·lector. Ni tan sols s'havia iniciat a fer el projecte. Nosaltres tampoc hi havia permisos i per tant la legislatura passada bàsicament es van dedicar a obtenir els permisos perquè havien de posar d'acord a 3 organismes diferents.
I en aquesta legislatura és cert que es va aprovar un projecte que anava pel carrer Blasco Ibáñez perquè no tenia més terrenys, i després van demanar per a tindre una segona opinió, un informe a la consultora TIPSA, i es va dir que era més recomanable tirar-lo per darrere. I ahir el PP deia, així el projecte que presentava el PP, però és que el PP presentava projectes però no tenia disponibilitat de terrenys, i això ja ho havia arreglat jo no sé on, però no teníem ningú expedient que això s'intentara arreglar. Com no teníem més terrenys, hem estat 2017 i part de 2018 obtenint els terrenys. I una vegada hem obtingut els terrenys, ja estem en disposició d'aprovar l'expedient de contractació del vial i el del col·lector. Ara bé, per a poder fer això hem de tindre la consignació pressupostària, que és el que estem aprovant avui. Tindre els diners per a poder licitar les obres. I després, en un plenari, que esperem que siga més pront que llarg, portarem l'expedient de contractació del col·lector. I tornarem a tindre, ja ho avance, el mateix debat que hem tingut avui. I al final tornarem a explicar el mateix de sempre. Però, insistim, estem ara portant a votació el que és l'habilitació de la partida per a fer el vial perimetral a la platja. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aproven els vots a favor del Govern Municipal de Compromís i l'abstenció del Partit Popular i Partit Socialista.